Soc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per observar el temps que fa. Necessitem llapis i paper, colors o retoladors, papers de colors o cartolines platejades, cartrons o Porexpan, tisores i celo, cola líquida, un punxó, un cúter, un filaberquí, un retolador permanent, un bolígraf de mina, una canya, un xupa-xup, un llapis, una agulla de cap, una xinxeta, un cargol, dues femelles i dues virolles, una moneda, un tros de corda o un cadell, un tros de Porexpan, una ampolla de plàstic, un pal de fusta, un regle de centímetres, un termòmetre, un mirall i una mica d'imaginació. Amb tot això ens farem una estació meteorològica. Primer, agafem l'ampolla de plàstic i amb l'ajuda del cúter o bé d'unes tisores de punxa retallem la part d'aquí dalt. Aquí ja ho tenim a punt. Aquesta és la part que hem retallat. Ara traiem el tap, que no necessitem. I aquest tros, el tros de dalt, el posem de cap per avall a dins de l'altre, ben encaixat. I ara, amb l'ajuda del regle de centímetres i del retolador permanent, marquem els centímetres en l'ampolla. Veieu? 1, 2, 3. I ja tenim el nostre pluviòmetre per mesurar quanta pluja ha caigut. Podem agafar un tros de paper de color, una xinxeta i un llapis per fer-nos un molinet de vent, o bé, com he fet jo, una cartolina metal·litzada. Aquesta ja la tenim a punt, marquem les diagonals i les retallem sense arribar al mig, més o menys fins una mica més de la meitat. Després hem d'ajuntar amb un punxó, fem un forat al mig i a les puntes i ajuntem una punta sí, una punta no. Tenim a punt, hem passat el cargol i ara agafem el nostre pal de fusta i fem un forat amb l'ajuda del filaberquí per aguantar el nostre molinet de vent. Posem la virolla i ho tanquem amb una femella.
Fem una mica i ja tenim el nostre anemòmetre per observar si la velocitat del vent, si fa molt vent o poc. Però, si ho voleu una mica més difícil, agafem un tros de cartró i dibuixem, o bé pintem per impressora i retallem i enganxem una rosa dels vents, com aquesta. Veieu? Rosa dels vents. I amb l'ajuda del punxó fem un forat al mig, just al mig de la rosa dels vents. És molt important que estigui al mig. Ara agafem el bolígraf, el destapem, el tap no el necessitem, traiem la funda i passem la mina pel forat que hem fet, de manera que ens quedi la punta a baix. I a baix hi posem un altre cartró que ens serveixi de base perquè ens quedi ben pla. Ara necessitarem el xupa-xup, però ens l'haurem de menjar perquè només necessitem el pal. I retallarem dues rodones de cartró iguals, amb un tall al mig fins a la meitat, veieu? Els posem una sobre de l'altra amb els talls que coincideixin i a l'altre costat del tall hi fiquem el pal i l'enganxem amb una mica de celo. Aquí ja ho tenim a punt. Ara retallo amb cartró o cartolina una fletxa i la col·loco pels talls de la rodona, més o menys pel mig, i ja tenim el nostre panell per observar d'on ve el vent. Però, si ho voleu una mica més divertit, agafarem la canya, l'estirarem tant com puguem, tallarem el tros que sobra, aquest tros no el necessitem, enganxem la canya en un tros de Porexpan, bé, el fiquem a dins del Porexpan, i amb l'ajuda de l'agulla de cap el clavem en el suro o cartró o Porexpan. I ara necessitem un cabell nostre, s'hem d'arrencar un cabell i cargolar la canya amb el cabell. Aquí ja el tenim fet. Ara, amb l'ajuda de la pega transparent, enganxem la moneda, veieu que balla, i enganxem el cabell a dalt. I ja tenim el nostre higròmetre. Sabeu que el cabell, com altres teixits naturals, reaccionen amb la humitat de l'aire. Així és que el dia que plou, que hi ha molta humitat, els cabells estan estirats cap avall i en canvi si fa sol i fa molta sequedat s'arrissen i tiren una mica cap amunt i llavors tiraria la canya una mica amunt. Ara només ens cal tapar el mecanisme amb un dibuix ben original, per exemple, un frare que es posa la caputxa el dia que ha de ploure. O bé, un mag que amb la vareta màgica ens indica quin temps farà.
O bé una caseta amb dues portes, que el dia que plou surt un senyor amb un paraigües i el dia que fa sol surt una senyora amb un barret. O bé, us inventeu el vostre propi personatge, com he fet jo. Aquí teniu la meva fada del temps, que avui ens diu que avui fa sol. Acabarem la nostra estació meteorològica amb un termòmetre qualsevol. Ja sabeu que com més puja el mercuri vol dir que fa més calor i com més baixa que fa més fred. Un mirall, el posarem aquí, així, perquè còmodament podem observar els núvols, les formes que tenen i les evolucions que fan. És molt important l'observació dels núvols per observar el temps. I ja només ens resta posar els nostres aparells a la intempèrie i anotar les nostres observacions periòdiques amb un quadre de doble entrada com ara aquest, per exemple. I ara molta atenció perquè us faré un repte. Des de sempre l'home ha volgut predir el temps que farà per adaptar-s'hi i per evitar els fenòmens meteorològics. Per això mirem el cel, mirem per la finestra i tenim molts refranys que ens parlen de com interpretar el cel. A veure si sabeu quin temps prediuen aquests cels que tenim aquí segons els refranys. El primer refrany diu: quan vegis el vent i els núvols jugar, mariner, fes-te a la mar. Quan al cel hi ha cabretes, a la terra pastetes. Cel rogent, pluja o vent. Núvol de fum, aigua al damunt. Núvol barbut, vent recorregut. I l'últim, núvol rodó, vent o neu en abundor. I ara us donaré els resultats del repte, les parelles dels animals, de l'activitat carota o antifàs. Si recordeu, la rateta no tenia parella en el conte, però a la granja, com el granger i la rangera, tots els animals s'aparellen. L'ànec amb l'ànega, l'ase amb la somera, el boc amb la cabra, la vaca amb el bou, el cavall amb l'euga, el conill amb la conilla. Anem a l'altre cantó. El gall amb la gallina, el gall d'indi amb la pava, el gat amb la gata, el gos amb la gossa, el marrà amb l'ovella i el porc amb la truja. Ja surt el sol, turururu, ja surt el sol i penso, quina sort. Vida meva, ha estat un llarg i trist hivern. Vida meva, que lent que passa el temps quan s'espera. Ja surt el sol, turururu, ja surt el sol i penso, quina sort. Vida meva, semblava que la llum mai més tornaria. Vida meva, però el teu somriure ha il·luminat. Ja surt el sol, turururu, ja surt el sol i penso, quina sort. Sol, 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 surt el sol. Sol, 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 surt el sol. Sol, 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 surt el sol. Quina sort! Adéu!